feia massa temps que no sonava la dolçaina ni el tabal pel nostre poble. Han sigut dies de confinament, de lamentables absències i benvingudes incorporacions, d'assajos fora del pisset i de ganes de tocar. Este 2020 no ha sigut un bon any tampoc per a la colla. A banda de pel que significa la pandèmia en general i per al món musical i de l'espectacle en particular, sabeu que a principis d'any vam haver d'acomiadar a Josep, el nostre benvolgut company. Poc de temps després es decretava el confinament i ens quedàvem sense la possibilitat de poder expressar el nostre dolor i agraïment per haver-lo conegut. Només la situació sanitària ens va permetre, vam reprendre els assajos, encara que fora del pisset, en concret al local de la Nova. Des d'ací volem expressar la nostra profunda gratitud als amics de la Nova per permetre que poguérem reprendre la nostra activitat amb totes les mesures de seguretat i així retornar a fer el que estimem, la música de dolçaina i percussió. Per això hem aprofitat l'oportunitat de les federacions musicals de la Comunitat Valenciana i emmarcat dins de la campanya d'intercanvis musicals, de poder oferir al nostre públic més fidel un recull de les peces més destacades que hem tocat últimament i algunes que hem preparat per a l'ocasió. No hem eixit al carrer a tocar. Ha sigut una mena d'any sabàtic musical no desitjat, però així estem, preparats i dispostos a que les notes de la dolçaina i la percussió envaïsquen els seus sentits i gaudisquen d'una agradable vesprada de dissabte. Sense més dilació, passe a presentar-los les obres que formaran part de la primera part d'este concert. Draps Bruts, ballet del mestre contestà Francisco Valor Llorenç, composat per al seguici de l'alferes cristià de la Filat, Alcodians d'Alcoi de 2007, Ricardo Pons Sala, bon dolçainer i amic personal del compositor. Va ser estrenada pel grup del mateix Ricardo, la de Goya d'Alcoi. La música vol representar una estampa típica dels antics pobles mediterranis, com és els aparells del poble. D'ací el nom, Draps Bruts. Arrancapins, pas doble original del mestre Antonio de l'Asunción Andrés, dedicat a la falla Arrancapins de València amb motiu del seu centenari. Alcària, marxa mora per a dolçaines i percussió, del mestre José Rafael Pascual Vilaplana, dedicada al grup de dolçaines El Marell, de l'Alqueria d'Asnar, Alacant, i al seu director Jaume Gosálvez. Obrint l'entrà, marxa cristiana del contestà Francisco Valor Llorenç per a la colla de dolçaines i percussió, basada en temes populars contestants i pensada per a obrir l'entrada de moros i cristians de Cocentaina. Tabal i Saragüells, de l'albaidí Mario Roig Vila, un pas masero dedicat al seu amic, músic i component de la filà Maseros d'Albaida, Vicent Belda. En aquesta peça es poden apreciar aires i temes tradicionals com la d'Alçada Albaida i la Muixeranga d'Algemesí també, tema que representa els castellers i a la tradició popular. Sense més dilació, els deixa amb la colla de dolçainers i percussió La Morralla de l'Olleria, dirigida pel seu director Raimon Llobregat Suc. Un fort aplaudiment, per favor.
abans de començar amb la segona part farem un xicotet descans de 10 minuts. La segona part del concert d'avui estarà formada per les següents obres. En primer lloc, Marxa Comtal, cercavila marxa del mestre José Rafael Pascual Vilaplana, dedicada als comtes, mossèn i recitadora de la súplica de 2014 de les festes de la Mare de Déu del Miracle de Cocentaina. Dolça Memòria, pas doble del mestre José Rafael Pascual Vilaplana, dedicat de tot cor a la memòria de la seva amiga Txelo Pellicer. Terres de llegenda, una fanfàrria cristiana del contestà Francisco Valor Llorens, que formava part de la música de la Capitania Cristiana de la Fila Cides d'Alcoi en 2012. Judit, ballet moro i primera composició musical de Marcos Verdú Verdú, dedicat a la seva neboda i interpretat en la Capitania Judíos d'Alcoi en 2012. Linga Ova, del mestre ontinyentí Saúl Gómez i Soler, ballet per a dolçaina i percussió, escrit per a la Capitania de la Fila Benimerins d'Ontinyent en 2015. Amb tots vostès, la colla de dolçaines i percussió, la Morralla de l'Olleria, dirigida, com no, pel seu director, Raimon Llobregat Suc.
Magnífica interpretació. Ara, només cal donar les gràcies als amics de l'Associació Escola Musical La Nova de l'Olleria per la cessió del local per als assajos i pels instruments de percussió. A l'Ajuntament de l'Olleria, també, per la cessió de la Casa Sant Onge. Als nostres familiars i amics i a tot el públic que tan amablement ens ha volgut acompanyar en esta vesprada. Una forta abraçada i fins pronte. Moltes gràcies.